Fer servir frases curtes, sintetitza. L'únic secret rau en això. Procura no escriure per omplir, que cada vers pugui anar sol pel món. No hi ha distància entre el tema i la forma, tot és un. El ritme ha de brollar com un doll d'aigua, de forma natural. El primer vers el donen sempre els déus, diu l'Estellers. Fes cas de qui més sap. No t'encaparres a farcir de paraules un record si el primer intent té la volada curta. No et deixis enganyar pel decasíl·lab, que sembla tan senzill. Escriu tot i esquinça molts papers. Les musses dormen.